I d'entrada, Víctor, preocupat, perquè aquesta informació de l'AS que el Barça pot quedar fora de la Champions. No sé si us sorprèn que des de la caverna mesetària vulguin que el Barça no es classifiqui pels vuitens de final de la Champions, vull dir, i que no se n'amaguin, no? Perquè el diari d'Alfredo i Surrebaño són així, vull dir, el Barça, tu diries que està classificat, no? Amb 10 punts... No, doncs l'endemà de pràcticament certificar la seva classificació, el diari AS publicava aquesta notícia, no? Notícia de alcance, que diuen allà a la caverna, no? Así está el grupo D. Observeu el titular. El Barça aún podría quedar fuera. És a dir, aquest és l'objectiu, no? El Barça, diu, un punto le clasifica, le quedan 2 partits, un d'ella a casa, diu, un punto le clasifica, pero si pierde en Turín y cae 0-2 ante el Sporting de Gijón y mi abuela tuviera ruedas y llovieran chuzos de punta y se pudiera esquiar en la montaña de Montjuïc, en función de otros resultados, podría quedarse fuera. Em sembla, de veritat... És boníssim. Em sembla, de veritat, de ment malaltissa i per protagonitzar la 4ª edició crec que és la 4ª del Silencio de los Corderos, ¿no? Sí. El Silencio de los Mesetarios, porque s'ha d'estar malalt per escriure això, Mira que, Víctor, que si saliera eso. Però arte de birli-birloque, vull dir... És matemàtica, Víctor, matemàtica. El titular seria el Barça virtualment classificat, no? No, pues aún podria quedar-se fora. Polèmica per la samarreta de la selecció espanyola. Ja sabeu què s'ha dit, el que no s'ha dit. No entrarem en debats polítics, perquè tampoc toca ara mateix, però sí que entrarem en el debat sobre la segona samarreta, no la segona samarreta, la d'entrenament de la selecció espanyola, que sí que és veritat que té com un colorant així una miqueta del Barça, no? Molt d'això. Clar, per alguns això és crim, és cas d'estat, que com per exemple, al programa Juergones, el seu presentador, el senyor Pedrerol, deia que era una broma de mal gust, que la samarreta d'entrenament de la selecció espanyola pogués tenir tons blaugranes. Se ha filtrado la camiseta de entrenamiento de la selección. ¿A qué equipo recuerdan estos colores? A los colores del Barça. Esto parece una broma de mal gusto. Coño, com la selecció espanyola, com si al Barça no li hagués regalat un Mundial i 2 Eurocopas a la selecció de tots els espanyoles. Clar, jo simplement poso una foto perquè traieu valoració, perquè no és la d'entrenament, és la foto de la segona samarreta de la selecció espanyola, samarreta, pantalons i mitges de color blanc, impoluto, immaculado, blanco como el del Real de Madrid. Aleshores ningú deia que era una broma de mal gusto, o que era una cosa, una polèmica, o no sé què, com pot associar-se la samarreta d'Espanya amb un equip. Real Madrid. Marca España. De veritat, t'ho diria, avui és que el segon mesetazo. Váyase, señor Cifuentes, váyase, porque esto no hay por dónde cogerlo. Si Espanya anava tota de blanc i per una samarreteta amb 4 coloraines així... D'entrenament! Fíjate si es lo de la camiseta que David Bernabéu ayer va con la camiseta por la calle enseñándosela, tapando el escudo a seguidores del Barça y les decía, ¿qué os parece esta camiseta, el tercer equipaje del Barça y tal? La gente, pues está bien, está mal y tal. No, si no es la del Barça. Es la de la selección española y la gente decía, hostia, o sea, se extrañaba. Pues hombre, ya tocaba la verdad es que Adidas, y yo aquí ahora fuera de la broma, para mí, los diseños que tiene, incluso en el equipaje del Real Madrid, no me gusta ninguno. Pero en esta yo creo que les ha faltado un poco de vista. Un poquito de vista, I quan iban de blanco, quan anaven de blanc... Marca España, Real Madrid. Marca España. No, claro, definámoslo. Ara ho entenc tot. Anem a una de credibilitat mesetària, perquè els companys del Chirincirco informaven que Messi, això va ser, ho tinc aquí apuntat, el 31 d'octubre, la setmana passada, que Messi fa el que vol, no? I fa tot, i decideix tot, i fins i tot imposa la llei, no? I va imposar la llei del silenci polític. Aquí ho veiem, no m'ho invento. ¡Ojo! ¿Política? Giro radical en el Barça. Messi impone la ley del silencio en el club. Lo vemos a las 3 en Jugones.
Això va ser el 30 d'octubre. El dijous passat, vull dir, 2 dies després, se la menjaven amb patates i havien d'informar de la mostra de solidaritat del Barça amb els presos polítics. No? En què quedem? Aquí veiem el tuit. El Barcelona muestra su solidaridad con los afectados por los encarcelamientos dictados hoy por la Audiencia Nacional. En què quedem? No havíem dit que el dia abans Messi havia impuesto la ley del silencio político? No, però això és que Messi devia rectificar. O no va veure el tuit del Barça, el comunicat del Futbol Club Barcelona, no? Però en què quedem? Una mica de credibilitat. És que és d'un dia per l'altre, i que no se'ls cau la cara de vergonya. Bé, parlant de no caure la cara de vergonya, ara aquí pot arribar la vergonya aliena perquè és un gran exemple de com els madridistes recalcitrants viuen els partits de Surreal de Madrid, no? És la narració de l'altre dia del Canal Plus, no es diu Movistar Plus ara, crec, del segon gol del Madrid d'Asensio. Vull dir, a la Boqueria he sentit peixateres més pausades i més assossegades que aquesta narració. Mireu, escolteu el gol, perquè és el 2-0 contra Las Palmas en un partido de Liga y en el Bernabéu. Y sembla, no la final de la Champions, la final de las finales. Esta criatura tiene fútbol por donde quiere. Marco Asensio marcó para el Madrid. I quan fa Messi, per què no fa... Ho havíeu sentit alguna vegada, això? No, però escuchas las retransmisiones de RAC1? No, però ja estàs enganyat. RAC1 emet per Catalunya, pels culers de Catalunya. Canal Plus, Movistar Plus... No, però és una qüestió de mesura, també, no? És a dir, si aquest gol d'Asensio, un gran gol, doncs el fa a la final de la Champions, com serà la transmissió? Perquè superar aquesta transmissió és difícil, ¿no? Hay que hacer como el presentador ese italiano que se sale de la mesa, se pone medio loco, pues hay que hacerlo. Vull matisar aquest detall, perquè Movistar Plus ho paguen tots els espanyols abonats, vull dir, també els del Barça. Tu, RAC1, pots escoltar o no. Però resulta que això també hi ha abonats del Barça que ho estan pagant, i de l'Espanyol, i del... Una miqueta de seny, perquè després el que marca Messi és... Ahí està... Gol de Messi, ha marcado Messi... Una miqueta de... Va allargar una mica la de Marco. Però, tot i així, només va fer això, no? Va allargar la de Marco, però tampoc va ser... De vegades, no és que ho dic perquè de vegades amb aquests gols un s'hi tira 30 segons, de vegades. Podria haver passat, també. Sí, o alguns fins i tot no tenen cap rubor en dir que no els agrada, com si fos el del Barça en competició europea. Bé, els amics de Cuatro, els amics de David Bernabéu, com bé tu els citaves, posem en context, no? El Barça és líder a la Lliga, 8 punts sobre el Madrid, líder també a la Champions, i els jugadors del Barça que, enfadats, ¿no? Después de la declaración unilateral de independencia de Cataluña, los jugadores del Barcelona se plantean irse. Tots. Todos, desbandadas, se'n van tots, a corre cuita, vull dir, zafarrancho de combate, se'n van tots, no? Després de la declaració, el Barça líder, 8 punts sobre el Madrid, líder a la Champions, i ara tots volen marxar per la independència. El Madrid, en canvi, està quart a la Lliga, a 8 punts del Barça, segon a la Champions i molt complicadet ho té per quedar primer. I els seus jugadors no marxen, s'automotiven, no? Aquí ho veieu, no? Hay que callar bocas! Així s'automotiva el vestuario del Real Madrid tras 2 derrotes. Veieu la diferència? Els del Barça van haver... No, i el que té més gràcia són això que es diu, en el còmic es diu bocadillos, no? Els bocadillos. Sí. Vamos a ganar, no sé què, tal. Bueno, una cosa realment lamentable, no? Parlant de coses lamentables, ara sí entrem ja en la dimensió desconeguda de Tortell Roncero. El gafisme de Roncero continua en auge, que diuen que m'agrada molt, en auge, sempre l'he volgut dir per la tele jo aquesta paraula, en auge, doncs continuen els gafismes de Tomàs Roncero. Ara, aquest ens l'envia per ser un nouvingut als mesetazos, enviant-los, perquè suposo que ja ens veia abans, l'Àlex Kowalski. No té pietat ni dels seus, Tortell Roncero, Saps qui és Ashraf? No és una maionesa, és un jugador del Real Madrid, tot i que també hi ha una maionesa que es diu així, crec. Diu, felicidades, Ashraf! Puro talento joven y ya una realidad. Dani Carvajal no está solo en la banda derecha. ¡Viva la cantera! Això ho va penjar l'altre dia, la setmana passada. El següent partit, convocatòria del tècnic del Real de Madrid, Zinedine Zidane, i aquí veieu, Ashraf se cae de la lista. Zidane llama solo a 5 defensas. S'ha cargat Ashraf. Mira que el nano apuntava maneres, no? Girona, va seguir això. El següent partit, un tio que havia estat fixe,
No és que no és titular, és que no entra ni a la convocatòria. Però mira, en aquest cas no l'ha lesionat. No. Sí, bueno, no l'ha matat, gràcies. Ja és alguna cosa, perquè l'altre dia va lesionar no sé qui. Espera't, que tenim... Sí, ha lesionat algú. Que ha lesionat algú. Aquí ha lesionat. A Rafa Nadal, al buque insígnia del deporte espanyol. Ell diu, perquè és que ni Nadal s'escapa al rafisme, otro gran triunfo de Rafael Nadal en París. ¡Qué grande eres, campeón! ¿Vale? L'endemà, divendres, el propi Roncero lamentava per Twitter que Nadal havia d'abandonar el torneig de tenir relació. Ánimo, Rafa, la salud es lo primero. Rafa Nadal se retira de París por la rodilla, peligra el Masters. L'endemà, No, és terrible això, no? I ara ens quedem... Tot això és real, vull dir, no ens ho inventem, anem recollint i ens van enviant alguns dels nostres mesetafalictes. Hem de descartar a vegades. Aquest no el podem descartar perquè ens l'envia el Nicolás Álvarez, que és un gran seguidor també dels mesetazos, i jo més que el que diu Roncero és el gran zasca que li fa un propi madridista. Ell diu, després del Barça que empata 0 a camp d'Atenes, escriu, el Barça no pasa del empate en Atenas y el presunto dios del fútbol ¿cuántos goles ha metido? Los que yo, 0 patatero. I entra aquest nano, que és madridista, i diu, tío, eres muy pesado, nos sacan 8 puntos y Messi ha metido 12 en Liga y Cristiano 1. Mejor no digas nada. Zasca en toda la cara d'un propi madridista, que és el pitjor que et pot passar, no? Que siguis un abanderado del madridismo, com és Tortel Roncero, i que un propi del Madrid et foti el zasca. Vinga, va, enquestes per la culota, que també abans els esmentàveu i sempre en tenim, i també sempre hem de descartar, com aquesta setmana. Pregunten, d'aquests 3 jugadors, Luis Suárez, Cristiano Ronaldo i Antoine Griezmann, qui t'està decepcionant més en aquesta lliga? Evidentment, guanya The Best, no? 69% Cristiano Ronaldo, 9% Suárez, 22% Griezmann, gairebé el 70% Cristiano Ronaldo. Uaca! Enquesta per la culata. Però aquesta era molt arriscada, ja. Sí, aquesta era condemnar... Tenint en compte els precedents en les respostes, era pràcticament tu mateix condemnar-te a sentència de mort, no? Sergio Ramos, que va dir que el Madrid podia remuntar aquests 8 punts, que ja ho havia fet, cosa que aquí vam demostrar que era mentida, no ha fet el Real Madrid. Los 8 puntos sí, pero que no había servido para nada. Sí, bueno, però no havia guanyat la Lliga. 3 veces ha passat, dijimos. Sí, 3 vegades ha passat. 2 al Barça campió i 1 al València, no? Sí. Exactament. Pero ho ha dit Sergio Ramos, y a las horas al Estudio Estadio digo, hoy os preguntamos, como dice Sergio Ramos, ¿el Madrid puede remontar 8 puntos al Barça? Doncs, evidentment, gairebé també el 70%, el 64% diuen que no poden i el 36% que sí que poden. Però és que les enquestes per la culata no són jurisdicció únicament dels amics d'Estudio Estadio, sinó que també el diari Marca cau en aquest parany. Si no veieu aquesta enquesta del diari Marca, reconducirà la situació el Real Madrid, ganarà títulos a final de temporada, es dona com a opcions, no ganarà nada, ganarà la Liga, la Copa i la Champions, ganarà la Liga i la Champions, ganarà la Liga i la Copa, ganarà la Liga, ganarà la Champions, ganarà la Champions i la Copa, ganarà la Copa... És que ja totes les opcions. Costa una mica, no?, tot això. Doncs, evidentment, un 40% no ganará nada. Se emporta de carrer l'enquesta. Pero tiene una lógica, es el diario de todas las aficiones. Claro, es decir, eso tenerlo en cuenta a la hora de votar. Vosaltres, molta audiència és molt joves, no sé si veien l'1-2-3, no? L'1-2-3 és aquell que et preguntaven i anaves dient coses por 25 pesetes i no es podia repetir, no? Doncs podíem fer-ho amb comparacions que la caverna mesetària ha fet de Messi. Kun Agüero, Robinho, qui més? Odegaard, no sé què. Ara ja fotrien sonar la campana. Campana i s'acabó, no? Marco Asensio! Marco Asensio és el que faltava ja, i és un gran jugador, no ho nego pas, però clar, aquí ho tenim, els amics de Tiempo de Juego. Marco Asensio es lo más parecido a Messi que vamos a ver jamás. Veurem. Este silencio... Ja t'avanço que no.